Hola, molt bona tarda. Les dones i nens i nenes refugiades protagonitzen l'acte central del Dia Internacional de la Dona a Terrassa. Aquest dimarts, l'escriptora i historiadora Assumpta Montellà ha parlat d'aquesta dura realitat i ha donat dades esfereïdores. El 75% dels refugiats són dones i infants. En parlem de seguida, abans altres titulars, al sumari. El Consell Comarcal i els ajuntaments de Terrassa i Sabadell donaran serveis d'informació i atenció a les dones de 10 municipis. Des de Terrassa s'atendrà a les dones de Matadepera, Rellinars, Ullastrell, Vacarisses i Viladecavalls. El JAVAC i el Sant Cristòbal uneixen esforços per potenciar el futbol base de la ciutat. L'objectiu de l'acord és compartir estructures esportives, metodologia i instal·lacions. La Companyia Nacional de Danza homenatja Granados, coincidint amb el centenari de la mort del pianista i compositor. El programa inclou 4 coreografies que es podran veure al Centre Cultural aquest dissabte. Terrassa ha celebrat el Dia Internacional de la Dona aquest dimarts a la tarda en un acte al Vapor Universitari. Assumpta Montellà ha parlat de la situació actual de les dones refugiades i ha recordat que la mateixa tràgica situació la van viure milers de persones al final de la Guerra Civil Espanyola. No sabia res. El 75% dels refugiats són dones i nens. Aquesta dada és prou significativa perquè els estats que el rebin ho tinguin en compte. La realitat, però, no és així, i la discriminació per raó de gènere és una dificultat afegida a les dones refugiades. Així ho ha explicat l'escriptora i historiadora Assumpta Montellà en l'acte central del Dia Internacional de les Dones al Vapor Universitari. Què és el pitjor d'un refugiat? La dona d'un refugiat, perquè aquesta està sotmesa a intercanvi sexual, està sotmesa a violència de gènere, està sotmesa a ablacions, està sotmesa a tràfic d'òrgans, està sotmesa a matrimonis infantils. Des de la Unió Europea, algunes veus comencen a demanar que s'apliqui la perspectiva de gènere al drama dels refugiats. Les mesures que hi ha fins ara són insuficients. Intenten fer mesures preventives, com per exemple, les dones les separen 60 dies en camps en els quals només són exclusivament femenins, però 60 dies, i després què? Hi ha dones que han après a sobreviure i fan veure que fan trucades en els seus mòbils a marits imaginaris perquè els dels voltants sàpiguen que no estan soles. O fins i tot noies molt joves que s'han arribat a disfressar amb turbants perquè volen amagar la seva identitat de gènere. Montellà és una estudiosa de les migracions que es van produir a Espanya durant la Guerra Civil i que es van dirigir al sud de França. Entre aquells refugiats i els d'avui, Montellà no hi troba diferències. De fet, quan veiem les imatges d'ara amb aquesta rabiosa actualitat, que veiem nens morint-se de pneumonia a la porta d'Europa, veiem que les coses no han canviat gens. L'única diferència que hi ha és que els exiliats republicans de l'any 39 les imatges són en blanc i negre i les d'ara són en colors. Durant l'acte, l'alcalde Jordi Ballart ha anunciat que el proper mes de juny es celebrarà el 25è aniversari de la regidoria de la dona. Una regidoria pionera a Catalunya i a Espanya. Terrassa va obrir camí, com ho han fet també amb tantes altres lluites socials, lluites per la dignitat, la justícia i la igualtat. En aquest sentit, us proposo que fem un acte de commemoració d'aquests 25 anys, el proper mes de juny, que és quan fa realment els 25 anys, que sigui un reconeixement a totes aquestes dones. Finalment s'ha lliurat el premi del concurs de cartells del 8 de març a la guanyadora, Josefina Vitúrtia. I la 6a jornada sobre violència de gènere de Mútua ha abordat l'atenció mèdica i judicial. Que el personal sanitari conegui totes les passes a seguir i totes les eines per acompanyar la dona des del consultori fins a arribar al jutjat. Aquest és l'objectiu d'aquesta sessió de formació permanent de metges i infermeres. A Terrassa hi ha 429 ordres d'allunyament vigents i 62 teleassistències actives. Des del 2002 existeix un protocol contra la violència masclista que es va revisar i actualitzar el 2010. Un any més tard, Mútua va organitzar la primera jornada sobre aquest tema per formar el personal sanitari que atén aquestes dones i acompanyar-les en tot el seu recorregut. Aquest dimarts s'ha celebrat la 6a jornada sobre violència de gènere Mútua a Terrassa amb el lema Dona, Salut i Justícia, del Centre de Salut al Jutjat. S'han programat dues taules rodones, una de caràcter mèdic i l'altra de caire judicial. L'objectiu d'aquesta edició continua sent el mateix, formar permanentment els professionals sanitaris perquè en moltes ocasions són els que detecten els primers senyals d'alarma.
Però si és una persona que et ve perquè té angoixa, perquè no dorm, perquè et ve a demanar un ansiolític perquè està molt neguitosa, perquè et ve cada setmana a la consulta que un dia li fa mal una cosa, l'altre dia li fa mal la panxa, l'altre dia li fa mal el cap, l'altre dia no sé què. Quan té, per exemple, absències laborals injustificades, no? Et ve a demanar un justificant d'un dia perquè s'ha quedat a casa, perquè no es trobava bé. No? Totes aquestes coses simplement ens han d'encendre una mica l'alarma de dir pot passar alguna cosa aquí darrere perquè aquesta dona està patint tot això, no? Que a vegades no li trobes una explicació orgànica. No? Bueno, doncs allí és on hem d'anar a investigar i aquí és on es tracta després d'aprendre com has de fer aquest abordatge. No? La doctora Moore ha format part de la Comissió contra la Violència de Gènere Mutua a Terrassa des del principi i ara està a la de Rubí per ajudar en la redacció del protocol d'abordatge d'aquest problema social, de salut pública i de justícia penal a la ciutat veïna. El Consell Comarcal del Vallès Occidental i els ajuntaments de Terrassa i Sabadell donaran serveis d'informació i atenció a les dones de 10 municipis que formen part de l'àrea bàsica de serveis socials. En total, 5 municipis de l'entorn de Terrassa i 5 de l'entorn de Sabadell es podran beneficiar d'un conveni de col·laboració entre l'ens comarcal i els ajuntaments de les dues ciutats. Des de Terrassa es donarà servei a les dones de Matadepera, Rellinars, Ullastrell, Vacarisses i Viladecavalls. D'altra banda, des de Sabadell es donarà servei a Gallifa, Palau-solità i Plegamans, Polinyà, Sant Llorenç Savall i Sentmenat. Es tracta de serveis adreçats a dones de qualsevol edat i en qualsevol situació que puguin necessitar assessorament, suport o orientació en aspectes laborals, de salut, habitatge, de formació, jurídics, de voluntariat o de conciliació, entre d'altres. I parlem ara d'una dona, en concret d'una jove terrassenca que va estudiar fotografia i creació digital al Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia de la UPC i després de treballar als Estats Units durant un any, ara vol tornar al país nord-americà. És Cristina Tomàs, que en només 28 anys està començant a fer-se un nom en el sector audiovisual. La seva especialitat són vídeos per a marques de moda juvenil. Té 28 anys, ha estudiat fotografia i creació digital al Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia de la UPC i des de petita té claríssim que vol treballar als Estats Units. És la terrassenca Cristina Tomàs i, de fet, ja va ser al país nord-americà durant un any el 2013. I va ser per treballar amb el fotògraf Josep Llanes, amb qui s'havia posat en contacte des d'aquí. Ara vol tornar als Estats Units per seguir treballant amb ell. De fet, ell ja compta amb ella perquè d'aquests mesos de fa 3 anys en va sortir una relació de confiança. Però necessita el visat, un tràmit imprescindible, però a la vegada molt difícil d'obtenir, per poder establir-se allà de manera legal. La Cristina creu que la manera de fer i treballar mediterrània, oberta i sempre predisposada a ajudar, és el tret distintiu que pot aportar a una societat nord-americana més distant i formal a l'hora de la feina. Allà els americans són bastant més secs, com són tot molt com correctes. No? A l'hora de treballar, tu treballes, tu te'n vas. Clar, jo estic acostumada aquí d'ajudar amb tot el que sigui un ambient molt familiar, de que si algú et truca per cuidar els nens dels teus cosins, doncs aniràs, i no com que cuides molt a la gent que aquí hi ha un ambient molt familiar. Aquí la Cristina té una feina, fa casaments i també treballa per marques de roba, especialment juvenil. La contracten perquè faci un vídeo cada mes amb les darreres novetats i tendències de les firmes. Amb les xarxes socials una marca ara necessita, abans potser es feia una campanya o 3 a l'any. Ara necessiten anar penjant material nou a la xarxa perquè a Instagram tens totes les nenes de 15 a 20 anys que el que volen saber és que vindrà següent de la roba. Per tant, cada mes fem 3-4 vídeos de totes les robes, de la roba nova que entra en campanya, i fem un vídeo de 45, un minut, depèn. La Cristina confia que aquest any podrà presentar tota la documentació que necessita per obtenir el visat porta d'entrada als Estats Units. Mentrestant, seguirà fent el que li agrada des d'aquí, això sí, mirant de reull a l'altre costat de l'Atlàntic. Canviant de tema, aquest dimarts els bombers han celebrat la seva festa patronal de Sant Joan de Déu. Bombers retirats, esposes, vídues, els màxims responsables municipals en seguretat i els intendents dels Mossos i la Policia Municipal han assistit a una missa i a un aperitiu. Cada any, el 8 de març, es commemora el naixement i la mort de Sant Joan de Déu. És el patró dels hospitals, del personal sanitari, dels malalts i també dels bombers.
És ja tradició que el cos de bombers de Terrassa celebri el seu patró el mateix dia 8 amb una missa al parc de bombers. Hi assisteixen sobretot bombers retirats i també les esposes i vídues dels bombers, també els màxims responsables municipals en matèria de seguretat i els intendents dels Mossos i de la Policia Municipal. La missa aquest any ha estat celebrada pel rector de la parròquia de Campalet, Jordi Fàbregas. El 8 de març també es commemora el Dia de la Dona, una coincidència que el mossèn valora positivament i així ho ha aprofitat en la homilia. Sant Joan de Déu li varen incendiar un dels hospitals que havia creat i aleshores va anar salvant a les persones, els malalts, i em recordo això aquí a Espanya, doncs, el tenen com a patró dels bombers, que s'hi ajunten diverses coses, entre elles també doncs, el Dia de la Dona Treballadora, que també va molt bé que es pugui fer aquest mateix dia, perquè Joan de Déu també va ser un dels promotors de la dona, perquè als hospitals i en els llocs on ell residia acostumava a tenir molta persona voluntària. El que intenta, diguéssim, commemorar és el patró del cos de bombers, que és Sant Joan de Déu, i ho fem pues, a través d'una missa dedicada a ell, al sant, i després fem un aperitiu pues, per tots els convidats. La festa de Sant Joan de Déu dels bombers de Terrassa ha acabat amb un aperitiu. Acord de la Unió de Futbol Base Javac i Terrassa i el Club Sant Cristòbal per potenciar el futbol base. Tots dos clubs compartiran estructures esportives, metodologia de treball i instal·lacions. A més, es crearà un nou club, el Vallès Futbol Club, que militarà la quarta catalana per donar sortida als jugadors que acabin la seva etapa juvenil. Unió de Futbol Base Javac i Terrassa i Centre Parroquial Sant Cristòbal uneixen esforços per potenciar el futbol base de la ciutat. Aquest dimarts s'ha escenificat l'acord de col·laboració de cara a la propera temporada amb l'objectiu de compartir estructures esportives, metodologia de treball i instal·lacions. En total, els dos clubs sumen un miler de futbolistes en totes les categories. Durant la presentació d'aquest acord s'ha deixat ben clar que no es tracta de cap fusió i que totes dues entitats mantenen la seva pròpia identitat. La finalitat no és una altra que proporcionar als jugadors que acaben la seva etapa juvenil les eines necessàries per seguir creant-se un futur com a futbolista sense marxar de Terrassa. Penso que a vegades no els hi han donat als jugadors totes les eines possibles. Llavors apareix un jugador que no sé de on, que allà segurament que li han donat, i al final és el que triomfa. Quan aquest jugador que tu has tingut, com que no li has pogut donar tot, s'ha quedat al camí. L'acuerdo, más que nada, es en bien del fútbol de la ciudad, darle salida a todos estos niños y tener una buena estructura donde haya técnicos y, por qué no, aprovechar la estructura que tiene el Java ahora mismo, siendo uno de los clubes punteros en el fútbol base de Cataluña. Diuen que la Unió fa la força i això és el que avui s'està fent, un acord en el qual doncs, ningú perd i tots dos guanyen, i sobretot guanya l'esport local i guanya la ciutat, i que serà molt positiu no només pels futurs futbolistes de la ciutat, sinó per reforçar aquests valors que sempre diem que hi ha darrere del futbol bàsic. Així, tant Java com Sant Cristòbal compartiran direcció esportiva, personal tècnic, sessions d'entrenaments i confecció de les plantilles. A més, es crearà una nova entitat, Vallès Futbol Club, format per un sol equip amateur que competirà a la quarta catalana, l'última categoria del futbol català. Així doncs, els jugadors que acabin la seva etapa juvenil i no tinguin opció d'incorporar-se al primer equip del Sant Cristòbal o els dels altres clubs de la ciutat ho podran fer en aquesta nova entitat. L'acord no està tancat i tant Java com Sant Cristòbal obren les portes a la resta de clubs de Terrassa que s'hi vulguin sumar, sota una mateixa estructura esportiva, social i econòmica. A la roda de premsa d'aquest dimarts a la tarda, la participació de l'alcalde, Jordi Ballar, s'ha vist com un apropament cap al Javac, club que està sota el paraigües de la Fundació Terrassa Futbol Club, entitat que té un procés judicial obert amb l'Ajuntament. El contenciós es remunta al 2010, des que el consistori insta aquesta fundació, que presideix Guillermo Cabello, a pagar un cànon mensual per l'explotació del camp de les Palmeres. Un deute que, amb els anys, podria superar el 1,5 milió d'euros. Tot i que s'espera la sentència d'aquesta resolució judicial, no es descarta que es pugui arribar a un acord i evitar així els tribunals. Ja fa mesos que s'hi treballa i Ballar no ha descartat que la via del diàleg desencalli aquest afer.
Doncs hi ha una voluntat, efectivament. Sí que és veritat que en la relació entre el Java i el Terrassa en algun moment hi ha hagut també alguns mals entesos pel mig, però portem uns mesos que n'hem parlat molt en profunditat, i el que no és positiu per la ciutat és que hi hagi un conflicte com el de la Fundació que estigui en jutjats en aquest moment, i per tant nosaltres en aquest moment intentarem explorar totes les vies que siguin possibles a partir del diàleg i de l'entesa per arribar a un tipus d'acord, tenint en compte que el tema és complicat, perquè hi ha un procés judicial que està en marxa, i per tant tenint en compte això hem d'intentar en un altre àmbit, no? Que és l'àmbit de la paraula i del diàleg, intentar trobar una solució que sigui beneficiosa per tothom, però que sobretot sigui beneficiosa pel futbol de la ciutat. I en bàsquet masculí, final fatídic per al Club Natació Terrassa davant el Club de Bàsquet Cerdanyola, amb un marcador final de 70-73. Els de Jordi Associats van perdre per un triple en el darrer segon i continuen penúltims. A la primera catalana, victòria de l'Esfèric a la pista del Sant Cugat per 75-89 i derrota del Sant Pere amb el Badalonès per 85-50. El Club Natació Terrassa va perdre contra el Club Bàsquet Cerdanyola per 70-73 i continua complicant-se la permanència a la Copa Catalunya. La derrota, a més, va arribar en la darrera acció del partit sense temps dels agarencs a reaccionar. Continuen penúltims, ocupant llocs de descens. Tot i enfrontar-se contra un equip de la part alta de la classificació que lluita per entrar als play-off, el conjunt de Jordi Associats va oferir una bona imatge. Les baixes una jornada més semblaven no ser un impediment per trencar la dinàmica negativa, ja que els agarencs van dominar pràcticament tot el partit. La línia exterior del Club Natació Terrassa va saber contrarrestar un Cerdanyola més resolutiu sota la cistella, però que tenia molts problemes per anotar. De fet, els d'Associats van iniciar l'últim quart amb 10 punts d'avantatge, 54-44, però no van saber gestionar aquesta renda i un triple visitant sobre la botzina els van condemnar. També es troba en zona de descens, però per baixar a segona catalana el Club Bàsquet Sant Pere Solmania, que va fer un pèssim partit a la pista del líder, l'Associació Esportiva Badalonès. Després d'un inici esperançador, els de Xavi Camacho van acabar baixant els braços, demostrant la diferència existent actualment entre tots dos equips. Al final, derrota per 35 punts, 85-50. Sabíem la dificultat que tenia avui, perquè veníem a camp del líder. Nosaltres som un equip de la part baixa de classificació, a part que tenim moltes baixes, ja ho sabíem, llavors era passar el tràmit entre cometes, i bueno, ens ha costat perquè la diferència de nivell és molt gran. Llavors, bueno, havíem de passar aquest partit. La veritat és que és el millor equip de la categoria per mi, amb diferència. La nota positiva de la jornada va arribar de la mà de l'Esfèric Aplidium, que va sumar la quarta victòria consecutiva. Aquest cop en una de les pistes més complicades, la del Sant Cugat, per un contundent 75-89. El tir exterior egarenc en els dos últims quarts va ser clau en el triomf dels de José García. La verdad que ha habido dos partes muy diferenciadas. Una primera que ha sido más igualada, como tú bien dices, y una segunda parte en la cual nuestro juego exterior ha podido. Yo creo recordar que hemos metido 8 triples y creo que lo hemos conseguido. Al final eso sería una segunda parte, cuadrada, de libro, manual. L'Esfèric ja és vuitè a la classificació i s'allunya de la promoció de descens. I a la primera catalana d'handbol, un gol d'Àlex Bonilla amb el temps complet ha donat el triomf a l'handbol Terrassa. El conjunt de Jordi Valdivia es va imposar per 24-25 a la pista del Coer, al Cardedeu, en la darrera acció del partit. Amb aquesta victòria, els agarencs es mantenen segons, amb els mateixos 31 punts que el líder. Un gol d'Àlex Bonilla, amb el temps ja complert, va donar dissabte la victòria a l'handbol Terrassa per 24-25 a la pista del Coer, al Cardedeu. D'aquesta manera, els de Jordi Valdivia es mantenen segons, amb els mateixos 31 punts que la cooperativa Sant Boi. S'esperava un partit molt més plàcid per als agarencs davant d'un rival que només ha guanyat dos partits i que té molt difícil salvar la categoria. Tot i això, el Cardedeu es va mostrar molt intens, canviant constantment el sistema defensiu i dificultant així l'atac terrassenc. Els de Valdivia no aconseguien la regularitat necessària per marxar en el marcador, tot i sempre dur la iniciativa amb avantatges de 3 i 4 gols al llarg del partit. Va ser en els darrers minuts quan l'handbol Terrassa es va relaxar i el Cardedeu ho va aprofitar per marcar el contraatac i empatar el partit a 24. Una aturada del porter Mateo va evitar que els locals es col·loquessin per davant i tot seguit el tècnic visitant va demanar temps mort per executar l'última jugada amb 12 segons per endavant. Una falta antiesportiva de la defensa del Cardedeu, amb el temps aturat, va permetre a l'handbol Terrassa sumar un important triomf.
L'equip femení del Club Voleibol Terrassa s'ha assegurat la classificació per a la fase d'ascens a tercera catalana després de la seva última victòria. Va ser dissabte contra l'Escola Alemana de Barcelona, a qui va derrotar per 3 sets a 2. El primer va ser molt disputat, com ho demostra el tanteig de 35 a 33. El segon se'l van portar el conjunt de Xavi Dobón per un clar 25 a 15, però els visitants es van adjudicar els altres dos sets per portar el partit al tie-break de desempat. Va ser llavors quan el Club Voleibol Terrassa va recuperar el joc pausat i controlat. Una bona defensa va permetre a les agarenques dominar el joc i fer-se amb el tie-break per 15-13 davant un rival que les de Dobón mai havien pogut batre en les dues temporades que porta competint. El Terrassa es manté segon, plaça que defensarà la propera jornada a la pista del Castellà. La Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dimarts la presentació del llibre La vida sense la Sara Amat, una obra de l'escriptor terrassem Pere Pet Puig, guardonada amb el Premi Sant Jordi 2015. La presentació ha anat a càrrec del també escriptor Jordi Lara i ha comptat amb la presència de l'autor del llibre. La vida sense Sara Amat està ambientada en Ullastrell i gira a l'entorn de dos protagonistes, la Sara Amat, de Calamat Ullastrell, d'adolescent, l'adolescent intel·ligent, rebel i mal encarada, i el Pep de Cal Sabater, el nen obedient i enamoradís. La Sara només tenia 13 anys quan una nit d'estiu, jugant a cuita a la colla, amb la colla, va desaparèixer i no s'ha sabut mai res més d'ella. Així comença aquest argument d'aquesta novel·la de Pep Puig, nascut a Terrassa el 1969, que va ser proclamat el passat desembre amb aquesta obra guanyador del 56è Premi Sant Jordi de novel·la de la nit de Santa Llúcia, que convoca Òmnium Cultural i la Fundació Enciclopèdia Catalana. La Companyia Nacional de Danza homenatja a Granados en quatre grans coreografies al Centre Cultural de Terrassa aquest dissabte 12 de març. Amb motiu del centenari de la mort del pianista-compositor Enrique Granados, la Companyia de Dansa porta aquest dissabte un programa que inclou músiques i coreografies que posen l'artista en relació amb d'altres músics a través del llenguatge de la dansa. Aquesta és la segona vegada que ens visita aquesta prestigiosa companyia en el marc de la temporada BBVA de dansa. El director de la companyia, José Carlos Martínez, ha dissenyat un programa amb quatre coreògrafs diferents. Fundada el 1979 amb el nom de Ballet Nacional d'Espanya Clásico, n'han estat directors figures del ballet tan reconegudes com Víctor Ullate, María de Ávila, Maya Plisepskaya i Nacho Duato, que va estar 20 anys al capdavant de la formació. Després d'un any de transició de la mà d'Hervé Palito, José Carlos Martínez n'és l'actual director. Doncs amb imatges d'aquesta coreografia que es podrà veure al Centre Cultural dissabte ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials de Facebook, de YouTube i de Twitter. Gràcies per ser-hi una tarda més. Que vagi molt bé. Fins demà.